4 de 9 sense forra. Quina estructura! Quin castell! Magnífic! La jove s'ha de col·locar als 600 de l'estructura i arriba el moment de treballar-lo, de defensar-lo, d'ajustar-lo, de no patir-lo. Arrunden els dosos en el castell. Dosos a l'alçada de 600. No permet cap batzegada d'aquest castell, eh? Dosos que s'agafen de baix i es col·loquen de peus. Comencen a tremolar per totes bandes, eh? Però és que aquest castell és això, eh? S'ha de treballar de valent. Vinga, que està a punt d'entrar ja l'acotxador. Tenim l'acotxador de la jove col·locat. Només queda l'enxaneta. Vinga, som-hi! Vinga, som-hi! Arriben al pis de dosos. El tenen, el tenen! Carregat el pilar de vuelta al cuarto y manillas y la parada al cuarto.